Bona nit, senyor Junqueras. Bona nit. Vostè és un cap de l'oposició, si més no, singular. M'explico. Aquesta setmana passada, els diputats d'Esquerra han afavorit l'aprovació dels pressupostos del govern. I això és la primera vegada que passa des que existeix la figura del cap de l'oposició. Senyor Junqueras, vostè considera que fa oposició? Del tot, i molt ben feta, diguem-ne, o tan ben feta com sabem. De fet, això és el que fa el líder del Partit Socialdemòcrata alemany, no? Sí, però és el govern. I o és el que fa el líder del Partit Socialdemòcrata holandès, que no està al govern, sinó que està en el Parlament. O això és el que molt sovint s'enorgulleix de fer el senyor Rubalcaba quan diu que el senyor Rajoy no tindrà cap problema en qüestions d'Estado perquè el PSOE farà costat al PP en tot, no? I, per tant, jo em sembla que de la mateixa manera que els països, alguns dels països més importants d'Europa, com per exemple Alemanya i Holanda, doncs no troben cap inconvenient en que hi hagi col·laboració entre la primera formació del seu respectiu Parlament i la segona formació, doncs és bo que en tot allò que sigui bo que Esquerra Republicana col·labori amb el govern de Catalunya, doncs expressem aquesta col·laboració. De fet, nosaltres vam fer la campanya electoral explicant que seria molt important, que seria fins i tot molt bonic que el president del país i el cap de l'oposició poguessin posar-se d'acord en qüestions fonamentals i que poguessin sortir conjuntament o explicar al món conjuntament quines eren les aspiracions democràtiques o les aspiracions econòmiques o socials del nostre país. I de fet, si la gent ens va atorgar la seva confiança, va ser, entre altres coses, perquè explicaven coses com aquestes. Per tant, nosaltres exercim l'oposició de la forma més responsable possible i ens sembla que és molt bo fer-ho així perquè el país viu moments molt difícils, molt complicats. Hi ha molta gent que pateix, hi ha molta gent que pateix molt i, per tant, en tot allò que puguem ajudar, doncs jo crec que és fantàstic que puguem ajudar. Per tant, vostè creu que la gent entén que vostès no siguin a dins el govern? Jo crec que ho entenen igual que s'entén a Alemanya o igual que s'entén a Holanda i fins que no ho féssim, i la gent ens diria, però com pot ser que els alemanys siguin responsables i mira com col·laboren els principals partits. Fixi's, per exemple, que en l'estat de Hessen, capital Frankfurt, la capital econòmica d'Europa, hi ha una col·laboració, un govern de coalició entre la CDU i els Verds, per posar un exemple, no? I llavors, quan això ho fan a fora, diem, mira quin exemple més bonic de col·laboració entre les forces polítiques i allà sí que s'entenen i sí que s'ajuden i és en aquest moment en què ens hem d'ajudar tots els uns als altres. I llavors, quan ho fem aquí, jo crec que la immensa majoria de la gent ho valora molt positivament i alguns, potser els que no van mereixer la confiança dels ciutadans per ocupar aquesta posició, doncs els agrada donar lliçons de com s'ha de fer. Però en tot cas nosaltres, que som gent agraïda i que agraïm sempre les lliçons de tothom, sobretot les que agraïm més són les dels ciutadans de Catalunya. Senyor Junqueras, en tot cas vostè sempre ha dit que si no són encara al govern, entre altres coses, és perquè no n'han parlat o no han rebut d'alguna manera una trucada seriosa amb les opcions sobre la taula. Avui, que som dimarts 28 de gener, continua sent així. Vostè encara no ha parlat amb el president Mas sobre quina seria la possibilitat d'incorporació d'Esquerra al govern? Continua sent així. Nosaltres sempre hem dit, i potser està bé repassar-ho, que en el moment en què hi hagués acord en la data i en la pregunta, nosaltres estaríem predisposats a formar part del govern. Hi ha acord en la data de la pregunta i, per tant, nosaltres estem predisposats. Aquesta predisposició es traduirà o no en l'entrada al govern en la funció també de que qui té la responsabilitat de dirigir el govern, de presidir-lo, en aquest cas el president Mas, doncs ens cridi i que ens posem d'acord en quins àmbits, en quins aspectes, en quines àrees podem ajudar de forma més efectiva de la que estem ajudant en aquests moments. I si hi ha algun aspecte en què podem ser més útils des de dins de govern que des de l'estabilitat parlamentària que intentem garantir en la majoria dels casos, no en tots, però sí en la majoria dels casos, doncs nosaltres estarem encantats d'assumir aquestes responsabilitats. I si arribem a la conclusió que el model actual d'estabilitat parlamentària doncs és prou efectiu, doncs mantindrem aquest model de col·laboració que hi ha ara. Per tant, som on érem. Del tot, sí. En tot cas, vostès han aprovat, com dèiem, uns pressupostos on hi compten uns ingressos de 2.300 milions d'euros, que en principi han de venir, encara no se sap d'on sortiran concretament, però en principi haurien de venir de la venda d'immobles, de concessions i també de fruit de la negociació política a Madrid. Correcte. Si aquests diners no arriben, vostès donaran suport a noves retallades?
Nosaltres farem tot el possible perquè aquests diners hi siguin, nosaltres farem tot el possible perquè aquests diners els trobem entre tots, perquè la nostra voluntat precisament és que no hi hagi cap retallada afegida. I de fet és la primera vegada que hi ha uns pressupostos en els últims 7 anys sense que hi hagi cap retallada afegida respecte als anys anteriors. Es consoliden les que hi havia fins ara. Correcte. Nosaltres en aquests moments, malauradament, i entre altres coses per això molts de nosaltres som independentistes, ens trobem en una circumstància en la qual qui decideix el total del pressupost de la Generalitat de Catalunya no és ni el govern de Catalunya ni el Parlament de Catalunya. Qui decideix el total és el govern espanyol. Perquè, de fet, és el govern espanyol i el seu ministre d'Hisenda el que decideix si ens podem endeutar, si no ens podem endeutar, en quina quantia ens podem endeutar, a quin preu ens podem endeutar, o és el que decideix si ens paga allò que ens deu o no ens ho paga, o com valora les transferències, i es dona la circumstància terrible que el govern espanyol, en molts casos, no ens paga allò que ens deu, de tal manera que ens obliga a nosaltres a endeutar-nos i som nosaltres que acabem pagant interessos d'allò que el govern espanyol ens deu a nosaltres. En aquestes circumstàncies terribles, la nostra responsabilitat és intentar fer els millors pressupostos possibles. I com que les circumstàncies són terribles, els pressupostos són terribles. La despesa social retrocedeix a nivells de fa 10 anys. La despesa social, en termes percentuals, és la més alta de tota la història. En termes percentuals, la despesa social és la més alta de tota la història. Perquè el pastís és més petit. Correcte. I perquè, a més, nosaltres fem un esforç per concentrar-lo en les partides socials. I fem un esforç per concentrar-nos en les partides socials perquè nosaltres sabem que hi ha molta gent, i molts dels nostres, i ho constatem cada dia, hi ha molta gent que pateix i hi ha molta gent que pateix molt. I precisament per això el que hem de fer és un esforç, especialment per ajudar qui més ho necessita, qui més està patint, perquè hi ha urgències en el patiment, i al mateix temps també hem d'intentar fer una altra cosa que és molt important de cara al futur del país, i al seu present fins i tot, que és intentar ajudar a qui més pot ajudar al creixement de l'economia. Per tant, hem de fer dues coses simultàniament. Una és ajudar qui més ho necessita, i per tant fem un esforç en l'àmbit fiscal per demanar a qui més té que ajudi a qui més ho necessita, i també fem un esforç per intentar ajudar a la reactivació de la nostra economia, al creixement de la nostra economia. Ara, malauradament, les eines que tenim són molt limitades, perquè qui ens les limita és el govern espanyol. Pensi vostè que només amb l'increment de la recaptació d'IVA, que es fa a Catalunya i que se la queda íntegrament al govern espanyol, no caldria patir per cap d'aquests milions d'euros que vostè acaba de citar. D'aquesta llista, perdoni, el conseller Mas-Colell explicava fa només uns dies que ja la té gairebé acabada. S'ha posat amb vostès en contacte per consultar-los-hi, per parlar-ne? Esperen que ho faci? Tenen alguna línia vermella? Nosaltres esperem, evidentment, que poder parlar quan més millor amb tothom, i també amb el conseller Mas-Colell. De fet, l'experiència de l'elaboració dels pressupostos ha sigut una experiència intensa, en molts casos complexa. Podríem dir que fins i tot en alguns aspectes, o en molts aspectes, molt difícil, perquè és evident que Convergència i Unió i Esquerra Republicana representen models ideològics molt sovint diferents, i al mateix temps també la necessitat de posar-nos d'acord en aquest context difícil, perquè hem de donar tant com sigui possible, la senyal de que som capaços d'arribar a aquest acord, perquè, de fet, la societat i el món valora aquest tipus d'acords. Malauradament, l'any passat no vam poder elaborar pressupostos, no perquè no volguéssim i no perquè no estiguéssim predisposats, que ho estàvem, i, de fet, vam fer molta feina juntament amb la conselleria en aquest sentit, sinó senzillament perquè el govern espanyol no ens va dir quins eren els ingressos fins a finals d'any, i, per tant, és impossible elaborar uns pressupostos dels quals tu no en saps els ingressos. Per tant, la nostra voluntat d'ensenyar aquesta responsabilitat, d'exercir la responsabilitat que els ciutadans ens han confiat amb els seus vots, que ens han dit que som la segona força en el Parlament de Catalunya, la intentem exercir tan bé com sabem, conscients, però, que aquests pressupostos no són els que el país necessita, perquè, malauradament, el total pressupostari és molt limitat, és molt inferior al que necessitem, i que, per tant, l'únic que podem garantir és la millor distribució possible dintre d'aquest pressupost tan limitat. Senyor Junqueras, al Parlament ara mateix hi ha un altre tràmit en marxa, i és aquesta modificació de la llei que, entre altres coses, permetria rebaixar la pressió fiscal en el sector del joc i dels casinos. Avui hem confirmat que els responsables del projecte Barcelona World, ho han dit clarament al Parlament, han dit que si aquestes modificacions no es fan,
aquest projecte no s'instal·larà a Catalunya i que, a més, es podria instal·lar en algun altre punt de l'Estat. Vostès, Esquerra Republicana, votaran a favor d'aquesta modificació? Jo faig la resposta i faig una prèvia a la resposta, diguem, perquè em sembla que la prèvia és molt important. L'estat espanyol és l'únic país del món occidental que en els últims 30 anys ha patit 3 crisis en les quals ha arribat al més del 20% d'atur. L'únic de tot el món occidental. Si això és així, si és l'únic de tot el món occidental que li ha passat això, és que l'estat espanyol deu fer alguna cosa no gaire bé. I malauradament, Catalunya ha fet coses no gaire bé en aquest terreny, perquè es troba atrapada en les mateixes circumstàncies d'un atur altíssim que perjudica molt als nostres ciutadans. Què és el que no hem fet bé? Doncs segurament el que no hem fet bé és hem confiat poc en la indústria, hem confiat massa en el sector financer i en el sector immobiliari, hem confiat massa en els sectors especulatius i, de fet, el govern espanyol i els partits polítics espanyols el que estan fent és tornar a col·locar l'estat espanyol en la línia de sortida de la propera crisi. Perquè el que estan fent és dir hem de reactivar la construcció, però això ens acabarà abocant en una crisi similar. El joc no forma part de les prioritats que hauria de tenir un país que vol garantir una renda per càpita elevada, que vol garantir uns llocs de treball ben qualificats. I, de fet, nosaltres, tots nosaltres, com a societat, fa molts anys que fem un esforç per dotar els nostres fills del millor sistema educatiu possible. Intentem que la majoria d'ells vagin a la universitat, que estiguin molt preparats i al mateix temps construïm un model econòmic basat en llocs de treball de molt poca qualificació, amb la construcció, per exemple, en la construcció de casinos. Per tant, nosaltres no confiem en aquest model. Nosaltres volem un model més industrial, d'un turisme de més qualitat. Per exemple, Àustria... Anem a la resposta, senyor Junqueras, sisplau. Votaran a favor? Nosaltres no confiem en aquest model. Nosaltres el que diem és que de la mateixa manera que hi ha altres sectors econòmics que reben algun tipus d'incentiu, podríem arribar a estudiar algun mecanisme que, si garantís llocs de treball de qualitat, hi hagués algun tipus de reducció d'algun tipus de figura fiscal, sempre que comporti la creació de llocs de treball, i si pot ser de llocs de treball de qualitat, però en principi nosaltres no confiem en aquest model i, per tant, estem carregats de dubtes i volem molta més informació, i és el que hem dit avui en el Parlament. Per tant, nosaltres votarem això o no ho votarem en funció d'aquesta informació afegida que en aquests moments no tenim i que, per tant, en aquests moments no podem votar. No tenen el vot decidit. No. I insisteixo, com a model general no hi confiem. Això ha quedat clar. No hi confiem. I segurament hi ha una altra reflexió sobre això. El projecte porta per nom Barcelona. No porta per nom qualsevol altre lloc del Mediterrani. Vol dir que la marca Barcelona deu aportar alguna cosa en aquest projecte. I si la marca Barcelona aporta alguna cosa en aquest projecte, i si les infraestructures viàries i si les disponibilitats mediambientals, com per exemple l'aigua en el Camp de Tarragona, són limitades i els costos d'oportunitat són molt elevats, perquè si fem un projecte d'aquest tipus no en podrem fer d'altres, perquè haurem ocupat l'espai, perquè haurem saturat les infraestructures, perquè haurem limitat l'accés a l'aigua o altres elements mediambientals, doncs està bé que hi hagi algun tipus d'aportació especial per part d'aquest tipus de projecte. Per tant, escolti, si aquest projecte creu que el nom de Barcelona és rellevant, que el lloc que vol ocupar és un lloc que li és útil, que té unes infraestructures de transport, d'aeroports, de ports, d'autopistes, etc., rellevants, el país d'alguna manera o altra ha de posar en valor tot això i, per tant, nosaltres necessitem recursos per ajudar al creixement de la nostra economia i per ajudar a la gent, insisteixo, que més ho necessita. Finalment, senyor Junqueras, els partits que donen suport a la consulta, aquesta consulta, aniran per separat a les eleccions europees. És un fracàs no haver aconseguit aquesta candidatura unitària? Segur que no. Esquerra Republicana el que farà és prioritzar l'àmbit nacional dels països catalans, el que farà és prioritzar una candidatura de caràcter civil, cívica, i per tant intentarem prioritzar la presència de persones independents que aportin un plus en aquesta candidatura i també intentarem prioritzar els enllaços, els contactes
amb el món socialdemòcrata, amb aquest món socialdemòcrata que a Catalunya està segurament trasbalsat i del qual Esquerra Republicana legítimament en vol ser la màxima representant possible. No creu que part del seu electorat pot estar decebut perquè veia possible i fins i tot necessària una candidatura única que donés força a aquest projecte? En tot cas, Esquerra Republicana és responsable del que ella decideix, no del que decideixen els altres. I, per tant, Esquerra Republicana, què és el que farà? Farà això, prioritzarà Catalunya i els països catalans, prioritzarà la presència d'independents a la llista i prioritzarà precisament la transversalitat d'aquesta llista, intentant acollir en el seu sí, si pot ser, a persones que representin aquest ampli espai de la socialdemocràcia, del centre-esquerra del nostre país. Per tant, Esquerra Republicana farà exactament el que va dir que intentaria fer. Malauradament ho farà, o no, per sort o per desgràcia, ho farà més sola del que potser en algun moment va semblar, però en tot cas nosaltres no podem obligar a ningú a fer una llista conjunta si no la vol fer. I hi ha molts que s'han desmarcat des de fa molt de temps i han dit que no la volien fer de cap manera. Justament, una cosa que encara han de decidir, ho faran dissabte al Consell Nacional, és si finalment vostès hi van sols aquestes eleccions o van de la mà, com han fet en altres ocasions, amb l'Esquerra Abertzale. Per què estan trigant tant a prendre la decisió? Hi ha dubtes? No, Esquerra Republicana... Bueno, el president d'Esquerra Republicana, en aquest cas, té una posició que defensarà en l'executiva nacional que tenim aquesta setmana i en el Consell Nacional de dissabte. Quina és la posició del president d'Esquerra Republicana? Que hem de prioritzar l'espai dels països catalans, que hem de prioritzar la presència d'independents en la llista que ampliïn la base social del procés i que hem de transversalitzar aquesta llista, si és possible, acollint en el seu sí gent que representi aquest ampli espai del centre-esquerra a Catalunya. Això és el que nosaltres defensarem, aquestes són les nostres prioritats i aquestes prioritats són compatibles amb d'altres escenaris. Ara, aquestes són les nostres prioritats i això és el que nosaltres defensarem, o almenys el que jo defensaré en el Consell Nacional. I jo espero, i si no és així, doncs no passa res, diguem-ne. El Consell Nacional ratificarà o no aquestes prioritats. Després veurem exactament com es tradueix tot plegat, diguem-ne, si efectivament som capaços d'incorporar aquests independents. De moment el cap de llista és un insigne representant de la societat civil, és el Josep Maria Terra i Cabres. Nosaltres intentarem avançar en aquesta línia i això és compatible amb d'altres possibles escenaris. Però no hi ha cap inconvenient en anar de la mà de Bildu en un context com l'actual i que això es presti a interpretacions més enllà? Jo el que li contestaré és que la nostra prioritat és els països catalans, la nostra prioritat és que hi hagin independents a la llista i que sigui una llista transversal que aculli en el seu sí a representants d'aquest espai de centre-esquerra, començant pel nostre cap de llista, que és en Josep Maria Terra i Cabres. La resta ho anirem veient. Això, perdoni, dic que és la tercera vegada que ho diu, dic... Sí, espero que quedi ben clar. Ha quedat claríssim. Això vol dir que Esquerra Republicana anirà sola aquesta vegada a les eleccions europees? Ho veurem. Esquerra Republicana ho decidirà en els seus òrgans i la posició del president d'Esquerra Republicana és aquesta que acabo d'explicar. I si el Consell Nacional d'Esquerra Republicana decideix ratificar aquesta proposta, doncs després veurem exactament com es tradueix. I efectivament, si el número 2 o el número 3 o el número 4 o qui sigui, o tots ells, no ho sé, són persones que representen totes aquestes característiques que jo li deia. Senyor Junqueras, el senyor Rajoy ha dit per activa i per passiva, ho ha repetit aquest cap de setmana, que no hi haurà consulta i que no hi haurà independència. Quin és el seu pla per poder fer-la? El nostre pla és la confiança en la democràcia. El nostre pla és la confiança en la voluntat democràtica dels ciutadans de Catalunya. Nosaltres farem tot el possible perquè el 9 de novembre els ciutadans de Catalunya puguin anar a votar i per posar el futur de Catalunya en mans dels ciutadans de Catalunya. Però com s'articula això a partir del moment en què és evident que el govern espanyol no vol pactar la consulta? Sembla evident que el govern espanyol no vol pactar la consulta i, a més, una altra cosa no, però s'ha de reconèixer que és d'una claredat pedagògica extraordinària, diguem-ne. De fet, és tan pedagògic el deixar clar que no ens vol deixar votar i quan surt i diu tranquils perquè no us deixarem votar, cosa que no sé si tranquil·litza ningú, perquè en general la gent vol que la seva opinió compti, diguem-ne. De fet, el govern espanyol el que fa és
convèncer gent que dubta que l'única sortida és la independència. Per tant, nosaltres què és el que farem? Nosaltres defensarem els nostres marcs legals. Si els marcs legals de l'estat espanyol no són viables perquè no hi ha voluntat política per part dels grans partits polítics espanyols, doncs intentarem confiar en els marcs legals alternatius. Un d'ells és el marc legal català i després nosaltres també, sobretot també, per sobre de tot, confiem en els principis generals del dret internacional. I què diuen els principis generals del dret internacional, entre els quals hi ha la jurisprudència acumulada a la Cort Internacional de la Justícia de la Haia, que és el Tribunal de Nacions Unides? Però amb una opinió consultiva. En una opinió que nosaltres estem convençuts que el que avala és que són els ciutadans els que han de decidir amb el seu vot quins són els marcs legals, que són els ciutadans que decideixen amb els seus vots quins són les fronteres, i el que diu la jurisprudència acumulada per la Cort Internacional de Justícia és que és la democràcia qui ha de determinar els marcs legals i no els marcs legals els que han de coaccionar l'exercici del dret a vot. I el que diu el dret internacional i el que diu la jurisprudència del Tribunal Internacional de Justícia és que les fronteres no poden condicionar l'exercici del dret a vot, sinó que és el dret a vot el que ha de determinar les fronteres. Vostè refereix al precedent de Kosovo. Nosaltres ens referim a tots els precedents haguts i per haver, que són els d'Irlanda, els d'Islàndia, els de Noruega i els de totes les democràcies occidentals que han fet referèndums perquè els seus ciutadans decidissin el futur dels seus països i de les seves nacions. Aquest camí, si més no, una cosa que és segur és que és llarg i que és d'un final incert, perquè en el cas de Kosovo, per exemple, encara hi ha uns quants països de Nacions Unides que no l'han reconegut. Jo aprecio molt que vostè insisteixi en l'exemple de Kosovo, diguem-ne, i deixi'm que jo insisteixi en l'exemple d'Irlanda, d'Islàndia, de Noruega, d'Escòcia, etc. En el cas que vostè mencionava, els països que es neguen a reconèixer-lo són, curiosament, Espanya, Grècia, diguem-ne que no són la punta de llança de la prosperitat del món occidental. No ho són. I per tant, escolti, que l'estat espanyol s'allunyi sistemàticament de les bones pràctiques democràtiques que caracteritzen el món occidental no ens desanima en el camí de la democràcia. Al contrari, ens anima en el camí de la democràcia, perquè precisament el que demostra el fet que l'estat espanyol s'allunyi de les bones pràctiques democràtiques del món occidental és que necessitem una alternativa. Senyor Junqueras, quan vostè parla de marcs legals, entenc que això també inclou unes eleccions al Parlament de Catalunya. Ho dic perquè el president Mas, en aquest sentit, sí que... És una competència del president, això. Moltes vegades ha explicat ja el full de ruta que l'última estació, per entendre'n, si no és possible fer aquesta consulta, és unes eleccions al Parlament. El seu full de ruta és calcat, el d'Artur Mas, en aquest sentit, o es bifurca en algun moment? El nostre full de ruta és que la consulta és la millor eina que tenim, és la més evident de totes, és la que té més capacitat de convenciment dintre de la societat catalana, perquè hi ha més d'un 80% dels ciutadans de Catalunya que volen anar a votar, i encara hi ha un percentatge més alt que diu que acceptaria el resultat del referèndum, fins i tot gent que diu que ell preferiria no anar a votar en un referèndum, diu que acceptaria el resultat del referèndum, i per tant que nosaltres no hem de renunciar en cap cas a la millor eina que tenim per convèncer els nostres conciutadans i sobretot per convèncer la comunitat internacional. I per tant, com que jo intento ser responsable en l'exercici de les meves responsabilitats, mai millor dit, doncs intento no especular sobre escenaris alternatius al millor escenari que tenim. Perquè si jo especulés sobre escenaris alternatius al millor escenari que tenim, que és el del referèndum, estaria afablint aquest escenari millor. I jo no ho vull fer. I jo el que vull insistir és que nosaltres volem seguir els exemples d'aquestes bones pràctiques que han seguit els països occidentals per decidir aquest tipus de qüestions. I que nosaltres volem fer exactament el mateix que han fet més de la meitat dels estats que existeixen a Europa en aquest moment, i és que al llarg del segle XX, més de la meitat dels estats que existeixen a Europa han decidit el seu futur, democràticament. Doncs nosaltres, igual. Eleccions no estan contemplades, doncs? Des del seu punt de vista? Jo insisteixo, nosaltres no especularem sobre escenaris alternatius, el millor, que és el referèndum. No ho faré. Sobre les eleccions sí que li volia comentar una cosa, si vostè m'ho permet, que és, fixi's una cosa, hi ha moltes enquestes, moltes, des de fa molt de temps, que diuen que si hi haguessin eleccions les guanyaria Esquerra Republicana. I en canvi Esquerra Republicana no fa ni un gest, no es mou ni un mil·límetre per forçar aquestes eleccions. I per què no? No vol governar? Perquè Esquerra Republicana
a diferència de molts altres partits polítics, està convençuda que la prioritat en aquest moment no és qui ocupa la responsabilitat de govern, sinó que la prioritat en aquest moment és que el govern que hi hagi faci tot el possible per posar el futur de Catalunya en mans dels ciutadans de Catalunya. I per tant nosaltres farem tot el possible per ajudar el govern actual i ens agradaria fer tot el possible per ajudar a la majoria parlamentària més àmplia possible i ens agradaria ajudar els sindicats i a les patronals i a tothom a fer aquest camí. I llavors, si un dia els ciutadans de Catalunya decideixen votar-nos i votar Esquerra Republicana, nosaltres estarem encantats d'assumir les responsabilitats que se'n derivin. Però en aquests moments, comparat amb la importància de posar el futur del país en mans dels seus ciutadans, doncs nosaltres, tot el més, ens sembla poc rellevant. Vostè, quan Rajoy aquest mateix cap de setmana deia que els partits sobiranistes, els partits clarament independentistes, no estan explicant la part negativa de la pel·lícula, si em permet l'expressió, se sent al·ludit? Bueno, em sento al·ludit en la mesura que ell em vol al·ludir, però jo no. Jo estic convençut, escolti, que igual que Escòcia, o igual que Irlanda abans, o Islàndia o Noruega, o tants altres, nosaltres el que fem és explicar als nostres conciutadans algunes evidències. Una de les evidències és que la situació actual és insostenible i que comporta un enorme patiment a molta de la nostra gent, a la majoria de la gent d'aquest país, i que, per tant, això s'ha de canviar. I que la millor manera de canviar-ho és posar el futur en mans d'aquesta gent. I que la millor manera de canviar-ho és dotar-nos de les millors eines possibles. I les millors eines són les eines d'un estat. I això és així aquí, a Irlanda, a Islàndia, a Escòcia i a tot arreu. La prova és que d'aquestes nacions que s'han convertit en estats no n'hi ha cap que hagi volgut tornar enrere. Ni una. I és difícil trobar tant de consens en el món, diguem-ne, I en canvi en això hi ha un consens absolut. Per tant, nosaltres el que fem és dir, escolti, nosaltres volem les millors eines possibles, que són les eines d'un estat, volem utilitzar-les de la forma més responsable possible i per això també és tan important explicar que el camí que hem de seguir és complex, que ens ho posaran difícil, segur, que ens ho posaran tan difícil com podran, que ens amenaçaran molt sovint, que vindran aquí en el nostre país dient que venen amb un plan i que el que faran serà insultar-nos, que el que faran és intentar encomanar-nos la por i que nosaltres a tot això hem de replicar amb el discurs de la democràcia, de l'esperança, de la voluntat d'anar a votar i que si som molts els que volem fer això, no hi ha cap dubte que guanyarem. Però la complexitat només ve de l'amenaça de fora o del discurs de la por que ve de fora o la complexitat també la té el propi camí i això potser no s'està acabant d'explicar? No, el camí, la situació actual té moltes complexitats. Sí, però l'estació futura on vostè se situa, l'arribada, el camí per arribar-hi, vostè deia és complexa. Segur, perquè la situació econòmica i social és duríssima, duríssima, perquè hi ha molta gent que pateix molt i per tant és complexa, clar que sí. I perquè no sé en quina mesura Catalunya s'assembla a Escòcia, però el que és evident és que el Regne d'Espanya no s'assembla al Regne Unit i per tant això afegeix complexitats. El que passa que les incerteses que segur que existeixen són molt millors que la certesa del que ens passa si continuem dintre de l'estat espanyol. I el que ens passa si continuem dintre de l'estat espanyol és més del mateix. Per tant, és més expoli, és més atur, és menys democràcia, és més restriccions en l'àmbit de la seguretat pública, és més restriccions en l'àmbit de l'avortament, és més restriccions en l'àmbit educatiu, són més restriccions en l'àmbit dels serveis que fan els nostres ajuntaments, són més emissores de TV3 i de Catalunya Ràdio tancades, són més lleis en contra de la llengua i del... No em dirà que les incerteses que es poden derivar del que jo proposo són molt millors que les certeses que el govern espanyol i el seu principal soci, que és el PSOE, doncs s'encarreguen de recordar-nos cada dia. En aquest camí complex que vostè acaba de descriure, el front sobiranista arribarà unit fins al final d'aquest procés? Jo espero que sí, faré tot el possible perquè sigui que sí, i al final la millor garantia de que el procés acabi amb èxit són els ciutadans. Perquè al final passarà el que els ciutadans vulguin que passi. I de fet, tot el que fem, ho fem perquè passi allò que els ciutadans vulguin, votant.
Per tant, escolti, si les forces polítiques tenen la sensació que la gent vol que ens ajudem, que treballem junts en la mesura del possible, que col·laborem, que defensem conjuntament la democràcia, jo estic convençut que la majoria del país ho farà. I no només els partits polítics, sinó també, insisteixo, les entitats, les associacions, els sindicats, les patronals, etc. Jo crec que això és importantíssim. Tenen por que al llarg d'aquest procés es descavalqui algun partit més, el Partit dels Socialistes de Catalunya, que està a favor del dret a decidir, doncs ha baixat del tren, podríem dir d'alguna manera, metafòricament. Tenen por... Només una mica, no? Perquè ha baixat del tren alguns dirigents del partit, però la immensa majoria dels seus alcaldes, regidors, etc., no han baixat del tren, sinó que estan més compromesos que mai. Avui mateix, a la Diputació de Girona, tots els diputats provincials de Convergència i Unió, d'Esquerra Republicana i del Partit Socialista han votat a favor de la resolució de l'Associació de Municipis per la Independència. Per tant, no és cert que la majoria del Partit Socialista s'hagi descavalcat del procés. El partit, com a partit... Clar, el que sí que és cert és que la seva direcció fa tot el possible per allunyar-se de l'exercici democràtic i que nosaltres no els hi demanem que siguin independentistes, no els hi demanem això, perquè és perfectament legítim que no siguin independentistes. Ara, nosaltres creiem que sí que tenim tot el dret del món de demanar-los que siguin demòcrates, això sí, perquè el que sí que no és legítim és no deixar que la gent voti. El que no és legítim és posar traves a que la gent pugui votar. I nosaltres el que estem convençuts i constatem cada dia, i només cal observar el que passa en els municipis d'aquest país, és que la majoria dels alcaldes i dels regidors del Partit Socialista estan absolutament compromesos amb que la gent pugui anar a votar i faran el possible per ajudar que la gent vagi a votar. Per tant, escolti, nosaltres estem convençuts que la voluntat de la gent és que ens entenguem, i que ens entenguem en quantes més coses millor. I, evidentment, hi haurà coses en les que no ens podrem entendre. I insisteixo, hi ha coses en què Convergència i Unió i Esquerra Republicana, evidentment, pensem diferent i votem diferent. Algunes afecten en aquesta casa. Per exemple, l'externalització del Departament Comercial de TV3, per posar un exemple. Però molts d'altres. Ara, no ens podrem posar d'acord amb tot? No, però en el que ens podem posar d'acord és bo que ho fem? Sí, jo crec que els ciutadans n'estan convençuts, n'estan convençuts. I tem que el president o el seu partit en algun moment es facin enrere? Jo confio en el president, vull confiar i necessito confiar. I, per tant, com que confio, vull confiar i necessito confiar, no sortiré d'aquí. I llavors, de la mateixa manera que confio, vull confiar i necessito confiar amb Iniciativa i amb la CUP i amb tothom. I quants més millor. Com que jo confio, necessito confiar i vull confiar, el que farem des d'Esquerra Republicana és ajudar tant com puguem a que ningú tingui ni la temptació ni la necessitat de descavalcar-se del lloc. Al contrari, que estiguin tots cada vegada més compromesos a defensar conjuntament la democràcia en el nostre país, que és un instrument imprescindible per defensar la nostra economia, els nostres drets socials, les nostres escoles, els nostres hospitals, i el que ens hi juguem és tan important, de fet, ens hi juguem tant que gairebé ens ho juguem tot, doncs que la nostra obligació és defensar-ho tan conjuntament com puguem, perquè això augmenta les nostres probabilitats d'èxit. Senyor Junqueras, a vostè el van convidar al dinar de Fonteta? No, no em van convidar, però, vaja, em sembla molt bé, em sembla molt bé que no em convidin allà on no em volen convidar. Jo també... Vostè creu que no el volien convidar? No ho tinc ni idea, però jo convido els meus amics i els meus amics no els convido tant, diguem-ne, no? I jo entenc que Esquerra Republicana representa coses molt allunyades a la que els anfitrions d'aquest dinar volen. I, per tant, em sembla perfectament lògic que no ens hi convidin, perquè entenc que els anfitrions d'aquest dinar el que voldrien, ho he sentit avui en algun mitjà de comunicació, em sembla que en aquesta mateixa casa... Sí, aquest matí, deien que el que cal és un pacte fiscal i un blindatge de les qüestions lingüístiques. Com vostè pot entendre, jo això em sembla genial, però em sembla imprescindible anar infinitament més enllà. I sobretot el que em sembla imprescindible és que qui ho ha de decidir són els ciutadans. Qui ho ha de decidir són els ciutadans, no un polític o dos,
ni 3, ni un senyor que té molts diners, ni un senyor que representa no sé qui, que encara té més diners. No ho han de decidir aquests, ho han de decidir tots els ciutadans, junts, votant en un referèndum. I d'aquí nosaltres no ens mourem. Vostè voldria anar infinitament més enllà, reclama, òbviament, que això ho ha de decidir tothom, però vostè creu que sense el suport explícit del poder econòmic, financer, empresarial, de la gran empresa d'aquest país, aquest procés que vostè proposa i aquest procés que vostè pot tirar endavant? Jo estic convençut que una amplíssima majoria del món sindical i del món empresarial d'aquest país està compromès amb la causa de la democràcia. I sento molt sovint els secretaris generals dels sindicats d'aquest país defensant el referèndum i sento molt sovint a moltíssims empresaris i a moltes organitzacions empresarials defensant la democràcia. I per tant, en aquest sentit, estic molt tranquil de que hi ha un terreny en comú que podem defensar junts i que, de fet, al país li convé entendre que només ens en sortirem en l'àmbit de la consulta, en l'àmbit del referèndum i també en l'àmbit de l'economia, si som capaços de bastir un discurs de grans majories en els quals la majoria dels empresaris, dels autònoms, dels botiguers, dels comerciants, dels treballadors, dels aturats, dels pensionistes i dels estudiants entenguin que hi ha moltes coses que podem fer junts, com per exemple intentar abaratir el cost de la factura elèctrica, perquè no pot ser, no hauria de ser, que Catalunya produeixi una de les electricitats més barates d'Europa i paguem una de les factures més altes d'Europa. No pot ser que els costos de finançament, és a dir, l'accés al crèdit, els tipus d'interès, castiguin sistemàticament la competitivitat de les nostres empreses. No pot ser que amb la quantitat d'impostos que paguem, les nostres infraestructures no permetin que les nostres empreses siguin més competitives en l'àmbit del transport. Perquè cada vegada que no podem millorar la nostra competitivitat en l'àmbit energètic, l'electricitat, en l'àmbit del transport o en l'àmbit del finançament, dels tipus d'interès de les entitats financeres, el que passa és que hi ha empreses que perden competitivitat, es redueixen els marges de benefici, les possibilitats d'inversió, molts treballadors es queden sense feina i d'altres veuen com els seus salaris es retallen. I això afecta conjuntament a empresaris i a treballadors. I, per tant, la nostra obligació és destacar que allò que s'anomena establishment existeix. L'establishment existeix. I quin és l'establishment? L'establishment és aquells que precisament es beneficien de que el país produeix una de les electricitats més barates d'Europa i, en canvi, els ciutadans, els consumidors, els empresaris, els treballadors, paguem una de les electricitats més altes d'Europa. Qui es queda aquesta diferència? Algú se la queda. I aquest establishment pressiona? Segur que pressionen moltes coses, entre altres coses, en conservar els seus privilegis. Que són I pel que fa al procés? Segurament pressionen en el sentit de conservar els seus privilegis i, per tant, hi ha una certa temença davant del fet de que els ciutadans puguin assumir la responsabilitat de la construcció del futur. Perquè el que és segur és que si els ciutadans anem a votar i votem junts i construïm un nou país, i per tant tenim l'oportunitat de construir un país molt millor, farem tot el possible perquè això que ens han fet tantes vegades no ens ho puguin fer. És a dir, per què en el nostre país, i no gaire lluny d'aquí, tenim un pont que hauria d'unir l'A2 amb l'AP7, que està a mig construir i no s'acaba? Per què tenim la connexió entre el cinturó del litoral i la C32 que s'hauria d'acabar i no s'acaba? Per què no es desdobla la carretera que va del Port de Tarragona, Valls, Montblanc, Tàrrega i que uneix a l'eix transversal? Per què no es desdobla la C55? I el no desdoblament implica un cost elevadíssim, no només en termes econòmics, sinó de vides humanes, perquè no es pot desdoblar la N2 en el seu tram gironí camí de la frontera francesa? Doncs, entre altres coses, perquè hi ha interessos de grans constructores. Lo de Sacyr en el canal de Panamà és un exemple que veu el conjunt del món, però els nostres ciutadans aquest tipus d'exemples els veuen cada dia en tots aquests àmbits que jo li acabo de citar, i els ciutadans d'aquest país mereixem i necessitem i tenim el dret de poder construir un país nou i un país millor. Senyor Junqueras, si el dia 9 de novembre hi ha consulta... Hi haurà consulta, sense cap dubte. El dia 10 no és hipotètic, comença un procés o acaba un procés?
el dia 10 tindrem una feinada immensa per fer que coincideix amb la que tenim ara per fer. Hem d'aixecar un país i hem d'arreglar la situació del nostre sistema educatiu, del nostre sistema sanitari, hem d'ajudar les nostres empreses, hem d'ajudar els nostres aturats, hem d'ajudar els nostres treballadors, hem de continuar apostant en aquells àmbits que van molt bé. Hi ha àmbits que van molt bé. Van molt bé les exportacions, va molt bé el turisme, va molt bé la captació d'inversió estrangera. Fem coses molt positives, almenys fins no fa gaire, en l'àmbit de la recerca. Tot això és importantíssim pel futur del país. Sí, però si el dia 10 es vota, l'endemà ens llevarem amb un resultat que s'haurà de gestionar d'alguna manera. I tant. Per això, perquè tindrem tota aquesta feina per fer, serà molt important que ho gestionem de la millor manera possible. I en aquest sentit és molt important que els partits polítics assumeixin la seva responsabilitat, que consisteix en col·laborar, en ajudar, no ajudar-se ells mateixos o entre ells mateixos, sinó ajudar a la gent. Això és el que hem de fer i és el que intentem cada dia. Tard o d'hora, si a la consulta, si s'ha de gestionar tant un sí, un sí, no, un no, etc. el que sigui... Serà un sí, perquè el suport de la societat al sí és amplíssim i així ho demostren totes les enquestes i ho demostren els resultats de les eleccions al Parlament, ho demostra tot. En tot cas, el resultat s'haurà de gestionar i tard o d'hora s'haurà de parlar amb Madrid. Vostès esperen que Europa faci de mediador d'alguna manera? Estem convençuts que serà així. Ara, també estem convençuts que fins al moment previ que sigui així hi haurà molta gent interessada en dir que això no passarà mai. Però és normal, És a dir, l'estat espanyol dirà no negociarem res. Ara per ara Europa diu que no s'hi vol posar, que això és cosa de l'estat espanyol. Però és normal, perquè si no votem, fins que no haguem votat, fins que no haguem guanyat, el que és evident és que és un afer intern de l'estat espanyol. Què som ara, si no un afer intern de l'estat espanyol? Què som, si no una comunitat autònoma de l'estat espanyol? D'on es deriven molts dels nostres mals? Del fet que som una comunitat autònoma de l'estat espanyol. D'aquí es deriven els nostres mals. Els nostres mals es deriven de que el govern espanyol puja l'IVA i la recaptació se la queda tot ell sencer. I per això vostè m'ha de preguntar a mi com ho farem, perquè si no, ja no m'ho hauria de preguntar, perquè ho tindríem resolt. Per tant, amb la independència es resolen tots els problemes econòmics. Es resolen molts problemes. Entre d'altres, per exemple, que la recaptació de més de l'IVA serviria per ajudar a les nostres escoles i als nostres hospitals, que és una recaptació importantíssima i que se la queda íntegrament al govern espanyol. Per tant, és evident que el govern espanyol té molts interessos en no negociar res i en dir que no vol negociar res. I mentre no haguem votat, que aquesta és la clau de la qüestió, mentre no expressem clarament la nostra voluntat, el món ens continua veient com un afer intern de l'estat espanyol. Precisament per això és tan important votar, perquè necessitem contraposar en aquesta negativa a l'exercici democràtic per part de l'estat espanyol, necessitem posar en l'altre plat de la balança l'exercici democràtic d'anar a votar. I és aleshores quan el món ha de dir, escolta... Negociarà pressionat per Europa? Negociarà pressionat, entre altres coses, per una evidència, que és que l'estat espanyol deu el 100% del seu PIB. I si els ciutadans de Catalunya no som independents, haurem d'assumir el 24% d'aquest deute, perquè és la part d'impostos que nosaltres aportem a l'Estat, un 24%. Això vol dir que haurem d'assumir 240.000 milions d'euros de deute del Regne d'Espanya. Entre altres coses, per això ens convé la independència. Perquè la Generalitat de Catalunya deu 50.000 milions, a finals d'aquest any 57.000 milions, però 50.000 milions és molt menys que 240.000 milions. Molt menys. Justament, del deute i d'altres coses, si em permet, i tant. Estem ja a la recta final. Encara que això és molt important, perquè sí. sigui conscient que 240.000 milions costen molt de pagar. Ara hi anem, justament. Pel 9 de novembre falten només 10 mesos i es pot veure com molt o poc temps, però en tot cas hi ha el risc per aquells que esperem molt temps. Hi ha el risc de que ens el passem, aquests 9 mesos, discutint o debatent si es pot votar, si no es pot votar, si és legal, si no és legal, i que en el fons, si arriba el 9 de novembre i hi ha consulta,
no s'hagi entrat en el debat a fons sobre els pros i els contres, sobre les conseqüències i els riscos d'un canvi tan radical. Per això jo parlava del deute, per exemple. És evident que això no ho podem resoldre en 5 minuts, Llàstima. però segurament molts espectadors es preguntaran quina és la Catalunya que vostè té al cap per aquest hipotètic 10 de novembre. Llavors, si ens permet, voldríem fer-li unes preguntes molt breus, al qual li demanem... Jo intentaré col·laborar. Brevetat en la resposta, Toni. Jo intento col·laborar, d'acord, a veure si ens en sortim. Senyor Junqueras, el català ha de ser l'única llengua oficial d'aquest país? No. No. En la mateixa situació, el castellà estaria en la mateixa situació que el català? No. El català ha de ser la llengua vehicular de l'ensenyament, ha de ser la llengua comuna, ha de ser la llengua prioritària de les administracions públiques i al mateix temps també hem de garantir que els ciutadans que així ho vulguin es puguin adreçar a l'administració i a l'administració de justícia amb llengua espanyola. I hem de garantir els drets lingüístics perquè nosaltres estem fent un procés en el qual anem a conquerir nous drets, no anem a retallar drets a ningú. I aquest compromís és un compromís que jo defensaré amb tot el convenciment de la meva consciència. I, evidentment, ho decidiran els ciutadans amb els seus vots, però la meva posició és claríssima en aquest sentit i és un compromís que neix de la meva experiència quotidiana amb els meus companys de Sant Vicenç dels Horts. La Catalunya del futur se la imagina dins o fora de la Unió Europea? Absolutament dins de la Unió Europea, sense cap dubte dins de la Unió Europea. Però si Catalunya és independent, vostè no ho pot garantir, això. Del tot, perquè oi que ningú posa en dubte que Escòcia continuarà formant part de la Unió Europea? William Hague ho ha posat en qüestió. El mateix Alex Salmond reconeix que caldrà negociar. Evidentment, evidentment. Tot a la vida sempre cal negociar. Però quan Flandes sigui independent un dia, i el partit que governa Flandes és un partit independentista, oi que no surt el senyor Durão Barroso i diu Brussel·les quedarà fora de la Unió Europea, perquè, entre altres coses, quedaria fora de la Unió Europea ell mateix, perquè Brussel·les és la capital de la Unió Europea. Oi que no? Oi que, en el fons, el que ens estan dient no és que quedarem fora, sinó que l'estat espanyol intentarà vetar-nos? Oi que ens estan dient això? I oi que l'estat espanyol en realitat no tindrà cap interès en vetar-nos perquè tindrà la necessitat de que algú li ajudi a pagar els títols de deute i perquè tindrà la necessitat de continuar exportant cap a la Unió Europea tenint en compte que el 70% de les exportacions de l'estat espanyol van cap a Europa passant per Catalunya? Doncs el primer que voldrà que Catalunya formi part de la Unió Europea, encara que ara digui que no, serà el govern espanyol i serà el seu principal suport, que és el seu principal partit de l'oposició i al mateix temps la crossa del nacionalisme espanyol, que és el PSOE. Anem al deute. Catalunya hauria d'assumir una part del deute espanyol? Dependrà de la negociació i qui tindrà més interès en que la negociació vagi bé i sigui el més endreçada possible serà el govern espanyol. No en tingueu cap dubte. Serà el preu de la independència, el deute? És normal que si nosaltres volem ser hereus de les responsabilitats internacionals que l'estat espanyol té, i en part en volem ser hereus, també haurem de ser hereus d'una part del passiu. Per tant, aquí hi haurà un repartiment de passius i d'actius, igual que ha passat en tots els països d'Europa que han seguit el mateix procés. Exactament igual. Passi el que passi, senyor Junqueras, en un futur més o menys immediat, vostè com es veu? Com a alcalde de Sant Vicenç, com a cap de l'oposició, com a president de la Generalitat? Jo em veig sobretot com a pare de família, Això ho donaven per descomptat. D'acord, com a professor d'universitat, com a historiador, jo em veig sobretot en ell. Jo soc professor d'universitat, soc historiador, i en aquest moment faig de polític, però soc professor d'universitat, i aquesta diferència entre allò que ets i allò que fas és una diferència importantíssima, i seria bo, a mi em sembla, que almenys jo, després cadascú faci el que vulgui, però almenys jo la tingui sempre clara. El paper de l'Oriol Junqueras és irrellevant del tot, comparat amb el paper d'Esquerra Republicana. I el paper d'Esquerra Republicana és irrellevant comparat amb la voluntat dels ciutadans de Catalunya. Per tant, el que faci el senyor Oriol Junqueras no té cap transcendència. El que és important és el que els ciutadans vulguin i el que els ciutadans faran. Això sí que és important. Però que sí que és evident és que les enquestes els apunten bons resultats i molts ciutadans... Assumirem la responsabilitat tan bé com sabrem i intentarem ajudar tant com puguem a la nostra economia, a les nostres empreses, a la nostra gent. I no tenim cap por de res. Abans algú de vostès em deia però no tenen por de no recordo què, I sé que he estat a punt de dir escolti, nosaltres només hi ha una cosa que ens fa por, que és no merèixer la confiança dels nostres conciutadans. Tot el més, mentre tinguem la confiança dels nostres conciutadans, mentre construïm el país junts amb els nostres conciutadans, no hi ha res que ens faci por.
ni governar en minoria? No hi ha res que ens faci por si tenim la confiança majoritària dels nostres conciutadans, òbviament. I estem convençuts que el país trobarà la manera, com tantes altres vegades ha trobat, en circumstàncies dificilíssimes i a vegades molt pitjors que les actuals, trobarà el camí. Trobarà el camí per fer-se sentir, trobarà el camí per fer-se respectar, trobarà el camí per construir aquest futur que necessitem i que mereixem, que ens hem guanyat tantes vegades amb el nostre esforç i que sobretot necessiten els nostres fills. Bona nit, senyor Junqueras, moltes gràcies. Un plaer, de debò, moltíssimes gràcies. Bona nit, gràcies.